Geòrgia. Un nom, un país, un sant, Sant Jordi. Els georgians sempre li han tingut una especial devoció, però el nom oficial del país és Skartvel, un nom que passa totalment desapercebut. Té una superfície de 69.700 km², similar a la d'Irlanda, i més de 2 vegades la de Catalunya. La població d'uns 3.700.000 habitants n'és la meitat de Catalunya. Geòrgia és frontera entre els 2 continents, un fet que sovint crea dubtes a quin pertany. Però per la proximitat cultural és més lògic enquadrar-la a Europa, i aquest és el sentiment de la població. El país és molt muntanyós. Més de la meitat del seu territori supera els 900 metres d'altitud. El Gran Caucas s'estén per tot el nord, com una muralla infranquejable de color blanc, que fa frontera amb les repúbliques russes. Té 3 pics que superen els 5.000 metres. 2 paraules el poden definir: naturalesa i diversitat. El 38% del territori és massa boscosa i manté 31 àrees protegides. Un dels actius més importants són les grans reserves d'aigua. Es calcula que al voltant de 25.000 rius, entre grans i petits, fertilitzen els camps i li donen vida. El més important és el Big Mari, no tan sols de Geòrgia, sinó de tot el Caucas. I si amb això no n'hi ha prou, té 860 llacs. La principal religió és el cristianisme ortodox georgià, amb un 84% de practicants, i la bandera, de disseny medieval, coneguda com la de les 5 creus, va ser el símbol de l'antic regne de Geòrgia. Els georgians es consideren els primers habitants d'Europa. En el jaciment arqueològic de Dmanisi s'hi han trobat les restes més antigues d'éssers humans fora de l'Àfrica, amb prop de 2 milions d'anys. Ells es consideren descendents de Noè. Geòrgia sempre ha tingut 2 regions molt diferenciades, l'oriental i l'occidental, la Còlquida i Ibèria. Actuaven com a regnes independents, però el seu desenvolupament les transformà en una federació de tribus liderada pels ibers caucàsics i la seva capital, la ciutat de Mtskheta. Al segle IV abans de Crist, quan Alexandre el Magne va decidir la conquesta d'Àsia, envaí Còlquida i Ibèria. Amb la seva mort, el regne va quedar en mans d'Azon, un dels comandants que governà amb mà de ferro. Aquesta actitud provocà una rebel·lió i els expulsaren del país. Però no acabaren aquí els problemes, ja que un segle abans de Crist va caure de nou en mans del regne de Pontus i després en mans del comandant romà Pompei. Però, tot i que es van convertir en vassalls de Roma, en la pràctica actuaven com un estat independent. Però un dels fets que marcaren el rumb es produí a l'any 337, amb la conversió del rei Míriam d'Ibèria al cristianisme, i en declarar la religió oficial, convertint-se en una de les nacions cristianes més antigues del món. Fou possible gràcies a Santa Nino, una jove procedent de Capadòcia que predicà la nova religió. És una de les icones més importants i podem veure en molts llocs la creu de Santa Nino feta amb sarments de la vinya. Després arribaren els àrabs. Si bé mantingueren la llibertat de culte, a canvi els cristians havien de pagar elevats impostos. A final del segle VII, el país es divideix en una sèrie de principats. Es produïren moltes sublevacions contra el domini musulmà. La repressió fou brutal. Tot i això, els georgians mai es van sotmetre. El període d'unificació va començar al segle X. Va ser el rei David III qui va emprendre un llarg procés, no exempt de dificultats. Però l'alegria no dura massa, ja que l'any 1064 de nou començà una altra invasió dels turcs selúcides, saquejant el territori i deixant-lo en runes. A l'any 1089 el país estava proper al col·lapse. Però aquest any
Amb només 16 anys ascendia al tron David IV el Constructor, posar ordre, controlant els senyors feudals i creant un potent exèrcit, alliberar el país de mans estrangeres. El moment àlgid va arribar de la mà de la reina Tamara. Les proeses de la reina, única dona que fins llavors havia governat Geòrgia, són recordades amb orgull, entusiasme i admiració. Avui en dia trobem molts monuments dedicats a ella. No solament va consolidar el regne del seu besavi David, sinó que va ampliar els seus territoris i convertir els seus dominis en una de les potències més sòlides del moment. A partir de les conquestes militars, va afavorir les arts i les ciències, desenvolupar el comerç i l'educació. Es diu que durant el seu mandat els camperols eren com nobles, els nobles com prínceps i els prínceps com reis. L'Església ortodoxa i apostòlica georgiana la va canonitzar. Però aquesta era una terra molt codiciada. Es succeïren invasions dels mongols, dels perses i otomans, acabant amb el protectorat rus, que en principi els protegia de les agressions exteriors, va finalitzar amb el que seria la Unió Soviètica. Amb el seu enfonsament l'any 1991, el Parlament va declarar la independència. Hi ha un ressentiment cap al règim rus, ja que a l'any 2008 es produí un enfrontament militar que els va arrabassar el territori d'Ossètia del Sud. Geòrgia és un país culte, on pràcticament tota la població sap llegir i escriure, la majoria en 2 alfabets distints. Tot i que el país s'està modernitzant d'una manera molt accelerada, són molt tradicionals en molts aspectes i l'Església Ortodoxa té molta influència en la població. Són gent molt apassionada i els agrada disfrutar de la vida. Els agrada la música. Tenen una gran afició al cant, sobretot al nord del país, on destaquen les profundes veus masculines. Pocs llocs són tan sagrats pels georgians com una bona cuina. Nosaltres fruirem d'aquesta varietat. Alguns dels plats són verdaderes bombes gastronòmiques. El jatxapuri, un pa de formatge. El dikbidziani, el verginies amb nous. El kashi és una sopa feta a base de tripa i all, perfecta per curar les ressaques. El ginjali, farcides amb carn de vedella o porc. El karsho, una sopa de carn, tomàquet, arròs i nous, i molta beguda, com el vodka, el txatxa, el vi i la cervesa, a la que els naturals tenen una gran resistència. Quedeu convidats a fruir d'aquesta variada cuina. Tbilisi o Tiflis, com se li vulgui dir, és la capital de Geòrgia. El lloc ha estat poblat des del Neolític. Històricament ha estat una zona de trànsit entre el Mar Negre i el Caspi, Orient i Occident, el nord i el sud. La ciutat ha passat per les mans dels àrabs, mongols, perses, lloresmites o russos. Ha sobreviscut a 30 saquejos que han estat a punt de fer-la desaparèixer. Malgrat tot, tossudament, els seus habitants l'han tornat a reconstruir. Però què ha influït decisivament ha estat l'ocupació de la Unió Soviètica amb una arquitectura sense personalitat. La cultura soviètica no era massa respectuosa amb les construccions tradicionals, enderrocant-les indiscriminadament i sense contemplacions, per substituir-les per vivendes funcionals. Tbilisi es salvà d'aquesta massacre urbanística i va mantenir aquell aire que a principis del segle XX la convertí en una imant d'atracció d'artistes i bohemis que li conferia el renom de París d'Orient. Ens endinsem per la part més tradicional i bohèmia, amb carrers sinuosos que conserven el glamour de temps passats, sense renunciar, però, als avenços de la modernitat.
Els restaurants ofereixen una cuina amb una generosa presència de formatges i una variada oferta de xurgela, que són fruits secs caramelitzats i posats a assecar. La gran diversitat d'espècies també formen part de la rica condimentació culinària. En aquest carrer peatonal, aquesta senyora ben curiosa i a qui sens cap mena de dubte li agraden molt els gats, està fent una exhibició de les habilitats d'aquests simpàtics animalets. Però ensenyar-los a menjar amb cullera serà una assignatura difícil. La catedral de Sioni és un dels temples més antics de Geòrgia, reconstruïda moltes vegades pels atacs que ha rebut en la seva dilatada història. L'actual estructura data del segle XIII. La catedral també és coneguda com de l'Assumpció. La tradició diu que el fundador va ser el rei Vakhtang i, tot i els aconteixements històrics, va restar oberta durant l'etapa soviètica. Un cop més constatem la gran religiositat dels georgians, basada en bona part en llegendes i supersticions. Caminant pel carrer empedrat, veiem un tramvia convertit en restaurant, un bar musical on haurem d'esperar la nit per escoltar el concert, o l'escultura en bronze de Tamada, un personatge copiat d'una estatueta del segle VII abans de Crist. Actualment, es reconeix com a Tamada la persona que amenitza els casaments o altres celebracions. L'element utilitzat és un corn de bou. Per què un corn de bou, ens preguntem? Doncs perquè, en no tenir estabilitat, el licor s'ha de beure d'una vegada. Ens acostem al riu.
Com a decorat de fons i darrere les edificacions tradicionals, observem l'antiga fortalesa Narikala, un símbol defensiu de la ciutat, i ben a prop al riu, amb el vistós pont, una construcció contemporània amb estructura de vidre. En un lloc de privilegi s'alça l'església Metekhi. Aquí mateix fou on el rei Bhaktan Gorgasali construí a la 5a centúria el seu palau i fou el centre neuràlgic de l'antiga urb. Del rei queda l'estàtua eqüestre que dirigeix la mirada a l'actual Tbilisi i el riu. A l'interior assistim a una cerimònia religiosa amb càntics de la litúrgia ortodoxa georgiana. La senyora de primer terme no sembla massa motivada. El dia és rúfol. Pugem cap al mont Elia. Pel camí trobem mostres de la religiositat i, per fi, arribem a l'Esmint de Sameva o Església de la Santíssima Trinitat, de recent creació, consagrada el 2004 després d'una dècada de construcció. Una viva expressió d'estil i tradició georgiana feta amb formigó, totxo, granit i marbre. Després dels seus 84 metres d'alçada, apareix la creu daurada que corona la cúpula central. Impressiona per les seves grans dimensions, on encara es veuen bastides que indiquen que manquen alguns detalls per considerar-la totalment acabada. No hi pot faltar la peculiar creu de Santa Nino, la santa georgiana per antonomàsia. En un lloc central hi ha el setial del Catòlicos, la màxima autoritat de l'Església Ortodoxa Georgiana. Els popes porten una generosa barba i la majoria es veuen ben alimentats. La catedral ocupa una extensa superfície dalt del mont Elia perquè sigui ben visible des de qualsevol punt de la ciutat i quan fa vent es fa notar. A mesura que anem baixant, apareixen les modernes estructures en construcció,
Aquesta serà una fira o exposició en el futur. El Detaina Park és una interessant zona verda que acull les fires i altres esdeveniments lúdics, o simplement s'hi pot anar passejant. Més tard tornarem per agafar l'aeri que ens portarà dalt la fortalesa. Una altra escultura de la que Tbilisi en té en abundor, l'arbre de la vida. Travessem el pont Meteki, ja que, fet i fet, se'ns ha fet l'hora de dinar, i tornem sobre els nostres passos. La senyora dels gats ha acabat l'espectacle i la trobem descansant. Les paradetes ja estan totes obertes i se'ns ofereix una àmplia oferta dels productes del país. El restaurant Macaraela que ja havíem vist ens ha fet el pes. Anirem a fer un tast de la cuina autòctona. Ens apropem a l'obrador mentre preparen els plats. Ens serveixen el hachapuri, una barqueta farcida amb verdures i formatge, una amanida de iogurt i formatge, i el laksuni. Hom es pregunta per què de la seva forma. Només té una explicació. El fotògraf ha arribat una mica tard. Després de la intensitat del matí i havent dinat, anem a descansar una mica. El nostre allotjament és molt a prop de la Freedom Square. Hem de pujar al 5è pis, però l'ascensor no es mou si no posem una moneda. Com per art de màgia, el temps ha canviat. El sol de la tarda dona nova vida i color. Retornem al costat del riu mentre travessem el pont Baratatspili per arribar a l'aeri que ens portarà a la fortalesa. A mesura que anem pujant, es va obrint una nova visió de la ciutat, l'església Meteki, que havíem visitat abans. Som de la fortalesa Narikala, l'icona permanent de la ciutat, ja que existeix abans de la fundació de Tbilisi. Caminant pels estrets passadissos, arribem a l'estàtua de la mare Geòrgia, de 20 metres d'alçada i que és visible des de molts punts de la ciutat. En una mà porta una copa per donar la benvinguda als visitants i a l'altra una espasa disposada a defensar-la dels seus enemics. De tornada, el pont Baratatspili ens serveix de marc per arribar de nou a la part antiga de la ciutat. Mentre travessem carrers, podem percebre que la presència turística va creixent.
De nou som a la plaça de la Llibertat, on al centre s'alça un pilar de 40 metres coronat per una escultura daurada de Sant Jordi. El sant ha destronat l'antiga estàtua de Lenin durant l'ocupació soviètica. La plaça de la Llibertat connecta amb l'avinguda Rustaveli, el carrer més important de Tbilisi. Allí hi ha l'òpera i els principals museus. Acabarem la nostra estada a Tbilisi visitant la Havana Tubani, on va començar la història de l'urb. Segons la llegenda, el falcó del rei Gorgosali va morir escaldat en caure a les aigües sulfuroses. El fet constata el descobriment de les aigües termals. Ens trobem a la part més asiàtica i és on es concentren les cases de banys, marcada per petites cúpules. Relaxar-se als banys era un dels passatemps predilectes de personatges tan il·lustres com Tolkien, Pushkin o Alexandre Dumas. Ahir es celebrà la festa nacional i encara queden actes al carrer. Observem parelles vestides de rigorosa i festiva etiqueta. A l'altre costat hi ha una façana que sembla una mesquita, però és una casa de banys. No obstant, la mesquita és ben a prop. La podem localitzar pel minaret que sobresurt damunt dels edificis. Potser és l'única on es reuneixen a resar junts els sunnís i els xiís. Travessant la Havana Tubani, observem les cases històriques tan pròpies de la ciutat, mentre fem camí cap al jardí botànic. La fortalesa queda tot just al damunt. De fet, marca els límits del parc. Emprenem camí cap a un dels llocs de gran simbolisme per als georgians, David Gareja. David Gareja és, sens dubte, el més destacat dels recintes històrics de Geòrgia. Enmig d'un paisatge llunar, hi ha repartits 15 vells monestirs en un entorn semidesèrtic que canvia el color verd i floreix a principi d'estiu. El complexe fou fundat a la 6a centúria per David Gareja, un dels 13 monjos sirians que van arribar alhora. La Marzutka, el vehicle exsoviètic en què viatgem, no excel·leix per la seva comoditat. La carretera tampoc hi ajuda. El monestir estava patrocinat per les famílies reials i la noblesa georgiana. El rei Demetri I, autor de l'himne georgià, és on va anar a residir en abdicar del tron i fins la seva mort. Les curtes parades que ens concedeix el conductor ens permeten estirar les cames i, a la vegada, fer-nos capaços de la geologia del lloc.
Hem arribat al monestir de l'Avra, el més important. No ens ho posen fàcil. Hem de disposar-nos a fer una bona caminada si volem visitar almenys una part d'aquests monestirs. Yeah, it's like They wear these crazy hats and they really look like gangster. Just it's insane. Només podem accedir a una part del recinte. Els monjos rarament es deixen veure. Pel fum que veiem al fons, deduïm el lloc on resideixen. Amb la caiguda de la monarquia georgiana i sense el seu sosteniment, el monestir va patir un llarg període de decadència i devastació, especialment quan la invasió de l'exèrcit mongol a l'any 1265. Però després van ser els reis georgians qui el van restaurar. També va sobreviure a l'atac safàvid de l'any 1615, quan els monjos van ser massacrats i destruïts els manuscrits, així com també importants obres d'art. Però a l'any 1921, amb la violenta ocupació bolxevic de Geòrgia, va ser tancat i deshabitat. Durant la guerra soviètica a l'Afganistan, el territori va ser utilitzat com a camp de formació dels soviètics, que hi van causar seriosos danys. La mobilització popular va fer retirar aquesta destructiva base. No va ser fins l'any 1991 quan arribà la independència, que és quan es va restaurar l'activitat monacal. El renaixement de la pintura al fresc coincideix cronològicament amb el desenvolupament general de la vida en aquests monestirs. L'alta qualitat artística dels frescos els ha convertit en una part indiscutible del patrimoni mundial. Tot i això, l'any 1996, el Ministeri de Defensa va reprendre exercicis militars a la zona, provocant noves protestes. Pocs mesos després, centenars d'activistes van plantar les seves tendes de campanya enmig del camp de tir de l'exèrcit, bloquejant les maniobres militars. Finalment, els militars abandonaren el lloc. Aquest lloc és anomenat Llàgrimes de David. Aquí hi havia l'única font d'aigua dolça per als pelegrins. Podem observar els canals fets a la pedra per recollir l'aigua de pluja. Haurem d'anar amb compte on posem els peus, ja que hi ha certs verinoses. Arribem a la meitat del recorregut, on hi ha la capella de la Resurrecció. Les estaques de ferro marquen la frontera. Hi ha hagut un conflicte permanent amb el país veí, l'Azerbaidjan, ja que el territori del monestir és fronterer i a cavall entre ambdós països. Els monjos hi veuen l'interès de la Unió Soviètica per provocar conflictes en les relacions entre cristians georgians i azerbaidjans musulmans. Els georgians estan disposats a sacrificar el que sigui per mantenir aquest territori dins les seves fronteres per la seva significació històrica i cultural. Tot i això, el govern d'Azerbaidjan no ha volgut entrar en cap negociació pel lloc estratègic on és situat l'assentament. Tot i els anys de discussions, el conflicte és lluny d'acabar-se. Si afegim les declaracions del prestigiós patriarca d'Armènia, el Catòlicos Lia II, que manifestà que el monestir era un santuari sagrat i per aquest motiu hauria d'estar en sòl georgià. La major part de les connexions cap a les diferents parts del país
passa necessàriament per la capital Tbilisi. Des d'aquí emprenem la carretera militar que arriba fins a Vladivostok, a la mateixa Rússia, però no anirem tan lluny. Fou construïda pels russos al segle XIX per fer-los més accessible al domini de Geòrgia. No és pas una carretera avorrida. Els operaris han arrencat l'asfalt en mal estat i no tenen cap pressa en tornar-la a deixar en condicions. Per tant, el conductor ha de fer verdaderes filigranes per esquivar els clots, fent que el trajecte es faci etern. Només ho compensa la natura, que a mesura que avancem cap al Caucas millora en qualitat. La primera parada és a Nanuri, on hi ha la fortalesa del mateix nom del segle XIII, que pertanyia als ducs d'Aragvi. La seva situació estratègica feia de barrera durant les invasions provinents del nord. El fet d'estar al costat del riu li permetia subsistir en ser assetjada. És un dels monuments en millor estat de conservació. De fet, les restauracions dels segles XVII i XVIII hi han ajudat molt. Les fortificacions consten de dos castells units per una muralla ribatejada amb merlets. La fortificació superior té una gran torre quadrada, mentre que l'altra és rodona. Dins la fortalesa hi ha dues esglésies. La més antiga és la de la Verge, on hi resten les tombes d'alguns ducs d'Aragvi. És de la primera meitat del segle XVII i construïda en totxo. La més gran, la de l'Assumpció, construïda més tard, el 1689, té les façanes ricament decorades, incloent una entrada nord tallada i una creu de servent de raïm a la façana sud. També hi podem observar frescos, un d'ells el del judici final. Davant mateix observem aquest curiós tall geològic. El paisatge va canviant. Ja veiem les muntanyes emblanquinades del Caucas i aviat arribarem a Gudari, a 2.200 metres sobre el nivell del mar. Estem a 120 quilòmetres de la capital i aquest és un lloc apte per poder-hi esquiar. El mirador de Gudari és una parada obligada per poder gaudir del paisatge nevat. Les tendes aprofiten l'oferta d'elements d'abric. La construcció feta al mirador vol ser també una història gràfica del país. Reemprenem la ruta per aquest bellíssim paisatge. Estem a 2.379 metres i en això arribem al pas de Jafri, un estret corredor on les màquines hi han d'estar treballant per poder facilitar el pas als vehicles.
Hem arribat a Kazbeki, un dels llocs més visitats del Caucas georgià, a només 15 quilòmetres de la frontera russa. L'imponent massís nevat del Mont Kavek, de més de 5.000 metres, domina la vila i la silueta de l'església en Min de Sameva protegeix la vall des de dalt estant. Després de dinar, fem una visita al poble. Els seus habitants són típics homes rudes muntanyencs. L'estranya construcció que observem no és més que un projecte de la Unió Soviètica per fer un aeri per arribar a dalt les Min de Sameva. Actualment s'hi arriba per una pista en mal estat on és precís llogar un vehicle 4x4. Aquest projecte arruïnava el negoci dels conductors i van prendre una mesura dràstica. El van dinamitar. Els georgians són un poble profundament religiós de ritus ortodoxa i les esglésies acostumen a estar molt cuidades i plenes de fidels. Aquesta és la del poble, amb una arquitectura molt pròpia de la regió. L'indicador ens informa com anar a les Min de Sameva o la Trinitat de Gergeti. Travessem el pont del riu per arribar a Gergeti, el poble del costat, aquest molt més rústic. Els animals circulen lliurement pels carrers, generalment molt enfangats. Les parets tenen una peculiar distribució entre la pedra i la pissarra. Algú podria dir que són composicions d'art contemporani. En veure el nostre interès, la senyora ens permet observar el que aquí està succeint. Està enfadada, perquè la vaca es nega a donar de mamar al vedellet. Hem llogat un 4x4 per arribar a les Min de Sameva, un lloc d'obligada visita tant pels foranis com pels del país. També es pot fer la pujada a peu. El desnivell és d'uns 500 metres. Estem a 2.170 metres d'alçada. El paisatge impressiona. L'església queda emmarcada per la blancor de la neu. La construcció és del segle XIV i és un lloc sagrat per la gent de l'entorn. Quan han de prendre alguna decisió important, el Consell d'Ancians es reuneix en aquest santuari, d'acord amb les seves costums ancestrals. L'església és construïda en pedra molt ben treballada. Cada bloc té les cares quadrades. A la façana i la cúpula, així com a les parets del campanar, hi estan esculpits ornaments i símbols georgians. En temps de perill, les relíquies i tresors de l'Església Ortodoxa i Apostòlica Georgiana s'hi traslladaven per la seva protecció. Durant l'etapa soviètica va restar tancada al culte. No per això va deixar de ser un imat turístic de primer ordre.
Des de Kazbegi, passant per la capital Tbilisi, el paisatge canviarà substancialment guanyant en verdor. Ens encaminem ara cap a l'est de Geòrgia, a la zona vinícola de Kakheti. El vi és com la sang de la regió. S'enorgulleixen de tenir el millor vi del món. Poques zones del planeta hi tenen un vincle emocional tan profund. Ens apropem a un dels centres monàstics més importants de Geòrgia, el monestir de l'Averti. Al segle XI, el rei Kriba III de Kakheti va decidir construir un temple que fos el més alt que mai s'hagués creat. De fet, ho ha estat durant un mil·lenni, ja que la seva cúpula s'eleva a 51 metres, una verdadera joia arquitectònica. Aquests centres, a part de la missió espiritual, estaven vestits amb fortes proteccions defensives on s'hi aplegava la població quan eren atacats. Entrem dins la protecció emmurallada. Els monjos tenen cura de l'entorn i sobretot de les vinyes, les quals aporten un toc de distinció a la regió. Unes pintures al fresc envolten la porta d'entrada i un Sant Jordi en recorda el nom del país. No és permès de prendre imatges de l'interior del temple. Demano que almenys em deixin fotografiar la magnífica cúpula i amablement m'ho permeten, però no els frescos que estan en procés de restauració. És el centre espiritual de la regió i en va ser de l'antic regne Kakheti. És el lloc on s'hi enterraven els reis i prínceps. Al fons, la serralada del Caucas ajuda a complementar aquest aire de majestat. Ikalto és un monestir que sovint passa desapercebut tot i la seva rellevància històrica. Fou fundat al segle VI per Zenon Ikaltoeli, un dels 13 pares sirians que arribaren de l'antiga Mesopotàmia per ajudar a cristianitzar Geòrgia. El conjunt consta de 3 esglésies. La principal, Taeba, construït al mateix lloc on hi havia un primer santuari, on era la tomba del sant. A l'est hi ha la petita església de Sameva, que té prop de 1.500 anys. L'última que es construí fou la de Tots els Sants, als segles XII i XIII, moment en què es convertí en el centre d'estudis. Era conegut com un dels més importants centres culturals escolars de Geòrgia. L'Acadèmia d'Ikalto va instruir els seus estudiants en teologia, retòrica, astronomia, filosofia, geografia, geometria i també en metal·lúrgia, ceràmica, viticultura i farmacologia.
La invasió de les tropes perses a l'any 1616 cremaren l'acadèmia i Calto deixà d'existir. Queda molt evident el lloc on eren els cups, on elaboraven el vi, d'on li ve la tradició del territori. L'aspecte actual és el resultat de la restauració començada l'any 2007. Els habitants del Kakheti es senten molt orgullosos de les seves vinyes i el vi al qual hi dediquen una especial atenció. L'agricultura i la ramaderia també tenen un pes molt important. Ens apropem al poble de Gremi. Ens sorprèn la potent imatge de la fortificació on hi ha l'església dels arcàngels. El complex és situat dalt d'un turó. Per arribar-hi hem de pujar un fort pendent. És rodejat d'una muralla amb torres i llacunes. L'església dels arcàngels Miquel i Gabriel és construïda en pedra i cúpula de creuer. Com a detall, utilitzava gustos arquitectònics iranians, adaptats a l'estil georgià. Podem apreciar els frescos en diferent estat de conservació, esperant el moment de la restauració. La ciutat de Gremi va ser la capital del regne Kakheti als segles XVI i XVII i la residència reial. Una ciutat molt viva per estar situada en el decurs de la ruta de la seda, fins que l'exèrcit del Xa Abbas l'arrasà el 1615. Aquest fet va marcar el seu declivi i els reis van transferir la capital a Tel Aviv. Entrem al poble de Signani, potser el més atractiu del Kakheti. Aquesta coqueta vila emmurallada fou fundada al segle XVIII pel rei Hèracles II amb la finalitat d'atraure famílies d'artesans i mercaders per convertir-la en un punt essencial de comerç al regne. De carrers sinuosos empedrats amb desnivells accentuats, és la ciutat romàntica de Geòrgia per antonomàsia.
i moltes parelles venen per passar-hi el dia o també la nit dins aquesta barona rodejada per 4 quilòmetres de muralles i conserva encara algunes balconades de fusta dignes de ser contemplades. Va ser l'any 1762 quan el rei Hèracles II va reforçar la muralla i la va convertir en una de les més grans de Geòrgia. Dins del perímetre de 4 quilòmetres s'hi podrien encabir més de 40 camps de futbol. En el seu recorregut hi ha 23 torres defensives que porten el nom dels poblets propers. En temps de guerra, Signani els acollia i cada localitat es responsabilitzava de la defensa de la seva torre. Actualment té 5 portes d'entrada i gràcies a les últimes restauracions es pot passejar per alguns trams. Gràcies al clima suau i mediterrani, amb una pluviometria generosa, els hiverns són moderadament freds i a l'estiu les temperatures suportables. La verdor abunda arreu i les parres volen mostrar al visitant que estem en terra de vi i, com diu el Nuxari, l'amo de la casa on vivim, tenen el millor vi del món. Les esglésies estan adossades a la mateixa muralla. La de Sant Jordi n'és una d'elles. La torre defensiva, convertida en campanar, mostra la seva utilitat de vigia mentre els fidels celebraven la litúrgia. Avui és un dia rúfol, però al parc que hi ha a prop de la plaça de l'Ajuntament, la gent s'hi aplega per escoltar música i conversar. Els carrers empedrats són sinònim de riquesa. Mentre els anem pujant i baixant, ens trobem amb edificacions com aquesta església nova en un país on encara se'n construeixen. Comença a ploure i haurem de buscar aixopluc. Els gossos sembla que també estiguin discutint el tema i el més jove pren la decisió. Ens refugiem en aquest ateneu esperant que la pluja minvi. Quan baixa la intensitat anem a dinar. Si voleu, us convidem a postres. Després de dinar s'ha produït la metamorfosi. El temps ha canviat. Amb el sol, l'aspecte general ofereix una gran millora. Algunes torres de defensa es poden visitar i des de l'alçada contemplem al fons la serralada emblanquinada del Caucas.
En un costat de la plaça observem el mural de ceràmica que crida la nostra atenció. Hem preguntat al noxari pel seu significat. Es tracta del memorial a les 4.091 víctimes de la comarca durant la Segona Guerra Mundial, on hi figuren tots els noms. La primera placa és reservada a tots els morts de la vila i avui n'és el dia commemoratiu. El mural també és un exponent de l'activitat principal de la comarca, com són les escenes dedicades a l'activitat vitivinícola, entre d'altres. Киви, яблоко разные. Разные. Это вы, конечно, уже радуетесь, что хороший все берете. A només 3 quilòmetres hi ha un dels llocs de peregrinació més importants de Geòrgia. No en podia ser d'altre que un centre religiós, el convent de Bodve. Aquí es venera la tomba de Santa Nino, la dona que convertí el país al cristianisme. Aquesta monja es va retirar en aquest convent on hi va morir. Donada la importància i la devoció, la major part dels reis hi han fet aportacions econòmiques que han contribuït al seu manteniment i engrandiment. Entrem al temple on es venera la santa. És molt complicat obtenir imatges, ja que no està permès, i les monges vigilen incansablement. En un costat hi ha una petita capella on és enterrada la santa. En una zona ajardinada hi ha una altra església molt a l'estil georgià. En acostar-nos ens adonem que està en construcció. Les monges i els jardiners cultiven aquests camps i fan la verdura pel seu consum. Baixant pel pendent hi ha el cementiri del monestir. Si seguíssim baixant, ens trobaríem una font on diu la tradició que va brollar en resar-hi la santa. Una altra planta amb propietats medicinals, unes magnífiques ortigues, però fem molt de cas als avisos, no es poden tocar.